Instrucció només en mans de la Fiscalia, per tant la desaparició de la figura del jutge instructor, ho sé. I per tant, amb el CICAC ja hem començat a tenir reunions per parlar-ne de veure com instrumentalitzem això. La idea que tenim en el llibre blanc de la futura república, de la justícia de la República de Catalunya, efectivament els jutges d'instrucció no hi seran i la investigació penal, per dir-ho d'alguna manera, la seva policia judicial, la portarà només la Fiscalia. Però fixeu-vos quin tipus de Fiscalia estic parlant. Una fiscalia independent que no depèn del govern i que se li ha de donar, que aquest és l'altre gran dèficit actual, se li ha de donar tots els recursos econòmics, financers i materials i personals necessaris. És un tema complex, ja ho sé, però l'haurem d'afrontar, l'haurem d'afrontar. En quant al tema dels notaris, efectivament, els notaris actualment, suposo, no sé si n'hi ha algun aquí o teniu algun familiar que sigui notari, tenen un problema. És que de ser una de les professions més ben retribuïdes, com que hi ha hagut tota la crisi i han deixat de fer escriptures de ventes i de préstecs hipotecaris, han passat a ser una professió doncs, que es guanya la vida justet, justet, justet. Què ha fet el govern espanyol que els notaris formen part de les seves èlits, allò que jo en dic les èlits funcionarials mesetàries, que són de les que es nodreix l'administració central? Doncs els hem començat a donar, com tu saps molt bé, Jordi Cabà, competències diferents. No? Ara poden fer separacions i divorcis, poden els temes de registre civil pràcticament també se'ls estan adjudicant, etc. Home, no, aquesta no és la funció que els hi volem donar a nosaltres. Tot el que volem és que facin d'afidàvit, de fe pública, però al mateix temps que assumeixin tota una sèrie de responsabilitats respecte de la veracitat i de la legalitat del contingut de cada document notarial que ens facin. De tal manera que en la futura república el notari passarà gairebé a ser no només un fedatari públic, sinó un tercer implicat en el propi document. Si aquella compraventa és fraudulenta, no només en respondran les parts que hagin intervingut de manera deslleial, sinó que també respondrà solidàriament el propi notari. Si aquell testament l'ha fet una persona que estava incapacitada mentalment, Alzheimer, qualsevol cosa, i el notari, malgrat això, doncs, per les raons que siguin, ho ha acceptat com a vàlida, el notari haurà de respondre. Ja us asseguro jo que els notaris, en el moment en què s'hi joguin el pa i el sou de final de mes, faran les coses molt millor del que estan fent. Bé, moltes gràcies per convidar-me, em sap greu no compartir el dinar amb vosaltres, però segur que si hi ha algun avi per aquí comprendrà que hi ha determinades coses que són prioritàries. Gràcies.